es que estem en Europa. Sí? En l'Europa que posa cuchilles en Ceuta i en Melilla. I esa no és la nostra Europa. El Partit Socialista va promulgar la llei d'estrangeria més dura de tota Europa. Pionera en tractar als migrants com si foren delinqüents. Una llei que després va ser modificada pel Partit Popular i cada modificació ha suposat fer-la més inhumana. Els CIEs espanyols són els pitjors de tota la Unió Europea. Unes presons alegals, on tanquen a les persones pel simple fet de no tindre papers. Però és més, s'està negant a aquestes persones un dret bàsic com és el dret a la sanitat pública. Fugen de guerres, de fam, de misèries, de l'explotació de les multinacionals. Tenim una responsabilitat amb els països empobrits. Clar que demanem insubmissió a les lleis. Insubmissió a aquelles lleis que són xenòfobes i racistes.